som l'Assemblea d'Endavant Tarragonès, ¿vale? Som una organització que porta més de 15 anys a la ciutat de Tarragona, que formem part de l'esquerra independentista i que ens reunim i ens trobem al Casal Popular Sageta de Foc, on ja aprofito per a convidar-vos i comunicar-vos a tots que podeu. Bueno, és un espai d'oci, polític, és un espai per a fer assemblearisme i moltes més dinàmiques. Nosaltres som una organització socialista i feminista que intentem millorar o portar propostes per millorar la situació de la classe treballadora a la ciutat i arreu dels països catalans. ¿Vale? Amb aquesta xerrada volem iniciar una mica la problemàtica de l'habitatge a la ciutat de Tarragona, posar-la al centre, evidenciar tots els problemes d'accés que hi ha per a un habitatge digne a la nostra ciutat, ja bé siga per lloguers elevats, per falta d'habitatges i per altres circumstàncies. És per això que nosaltres comencem una campanya que és titulada Es de Mínims i tractarem aquesta problemàtica dintre de la campanya. ¿Vale? Ja centrats una mica en la temàtica que volem treballar, ja d'antuvi us convoquem el pròxim dimecres, dia 17, al Casal Popular Sageta de Foc. ¿Vale? Intentarem fer una assemblea oberta a les 6 i mitja de la tarda, aquell mateix dia 17, on poder trobar cares o conèixer tots o ficar sobre la taula problemàtiques que puguem començar a tractar. I bé, per això ja passarem un full, intentarem que quedi algun tipus de correu electrònic o de senya comunicativa per poder trobar-nos. I bé, ja sense més passaré a presentar-vos a les companyes que avui intervindran. ¿Vale? A la dreta de tot tenim a la Rita, que és militant d'Endavant i que ve una mica per fer-nos unes pinzellades sobre la campanya que engega Endavant. Després tindríem el Tais, al centre, que és membre de la cooperativa d'habitatge social La Titaranya, de Valls, que ens explicarà una mica com han decidit o com han impulsat aquest projecte. I per últim tindrem també a la Jaia, que és una veïna de Tarragona que va estar afectada per un desnonament. ¿Vale? Ja passaré el micro a la Rita i podem començar l'acte. Bueno, bona tarda a tots i totes. Abans de passar a explicar la campanya que us comentava el Vicent, que estem treballant des d'Endavant, una mica contextualitzar d'on surt aquesta campanya i compartir amb vosaltres una mica què ens ha fet comprendre que era necessari desenvolupar un programa de mínims per tenir vides dignes, no? Perquè al final una mica va d'això, de poder tenir vides que valguin la pena ser viscudes i que no ens generin angoixes, cosa que ens estan posant bastant difícil des de ja fa uns anys. Bueno, des de la darrera crisi estructural, les condicions de vida de la classe treballadora als països catalans no ha fet més que agreujar-se, però en canvi trobem que des del 2010 cada dos dies hi ha un nou multimilionari a l'estat espanyol. Des de que va començar la crisi hem hagut d'escoltar insistentment això de que per fer cap, diguéssim, havíem viscut per sobre les nostres possibilitats i que calia estrènyer el cinturó. I òbviament ser pacient. En el moment en què vam sentir això, des de l'anticapitalisme sempre vam dir que això era una manera de justificar unes mesures d'austeritat que segurament anaven en detriment a les condicions de vida de la classe treballadora i que això el que feia també era permetre un enriquiment continuant del gran capital. Aleshores, com s'ha gestionat aquesta crisi econòmica i com s'ha respost això? Doncs s'ha respost rescatant bancs i deixant les persones al carrer, en molts casos literalment al carrer. Aleshores, diguéssim que aquesta crisi s'ha respost amb una obediència a les lògiques capitalistes i a les lògiques, òbviament, patriarcals, i perquè no poden anar deslligades les unes de les altres, i un cop més permetent que les classes populars s'enduessin
el patiment d'aquestes conseqüències, que és el que ells deien d'estrenyes al cinturó. I en aquest context, les dones són les que davant de les retallades i de la manca de serveis públics són les que històricament i que encara avui en dia ens emportem unes greus conseqüències que també són sobretot les càrregues de les tasques de cures que són imprescindibles per la reproducció de la pròpia vida. Aleshores, una mica com deia, doncs, siguin dones com joves, són les que normalment tendim a pagar la factura, perquè l'escletxa salarial és un altre factor a tenir en compte quan analitzem la precarietat i la desigualtat en la que vivim. I per donar algunes dades, actualment una dona de 26 anys cobra un 33% menys que el que podia cobrar el 2008. El 72% dels contractes de temps parcials els tenim dones. Només tenim un 41% dels contractes de jornada completa i això també s'explica perquè el 20% de les dones que tenen contractes de temps parcial ho justifiquen perquè s'han de fer càrrec de les cures familiars. Quan només en contraposició, diguéssim, d'aquesta xifra, trobem que només un 2,74% dels homes que tenen contractes de temps parcial ho justifiquen amb aquestes tasques, no? Aleshores, és evident que el capitalisme s'aprofita de l'opressió patriarcal per lucrar-se a costa nostra i també és una afectació que també veiem en els col·lectius d'habitatge. Molts dels casos que arriben als col·lectius que lluiten per un habitatge digne estan protagonitzats per dones. Dones valentes que al cap i a la fi reconeixen en la lluita una eina de transformació i és una mica aquí on anem a parar, no? Sempre, que les lluites ens han permès conquerir drets i de fet durant els primers anys de la crisi van créixer molt fortament, vull dir, es van crear xarxes, va haver-hi lluites molt potents però que en molts casos s'han vist absorbides per unes dinàmiques de representació institucional i que han portat en alguns casos, no tots per sort, però en alguns casos a la seva desarticulació i també han promogut la creença que una possibilitat de canvi real és només votar cada 4 anys o que des de les institucions es pot tot. De fet, molts partits que el 2014 impugnaven el règim del 78, com Podem, els Comuns, Més a les Illes Balears, Compromís al País Valencià, actualment, bueno, el 2019, sí, s'han situat com un puntal per sostenir aquesta alternativa de centre-esquerra i autonomista del mateix règim. Aleshores, una mica contextualitzada aquesta situació, des d'endavant hem trobat que hi havia, podíem articular un programa de mínims per tenir aquestes vides dignes de les que tant parlem i s'emmarca també en un programa feminista d'unitat popular que té més punts, però avui diguéssim ens centrarem en aquests 5 punts des de mínims, no? Aquestes 5 reivindicacions. Aleshores, d'entrada, una primera reivindicació és tenir una banca pública. Una banca pública que estigui al servei del poble i que no estigui al servei del gran capital. El govern espanyol va donar 65.000 milions d'euros a la banca, diners que eren dels treballadors i les treballadores del territori i que ja sabem que 40.000 milions d'aquests 65.000 doncs no tornaran mai més. També sabem que actualment hi ha només 4 bancs que controlen el 70% del negoci bancari a Catalunya, Illes Balears, País Valencià, i aquests 4 bancs en només 9 mesos, del gener al setembre del 2018, es van embutxacar 13.228 milions d'euros. Aleshores, diguéssim que potser aquesta ajuda els anava com de sobres, no? Aleshores, diguéssim, hem de tenir una banca que tingui una funció social, que els diners de les persones que estiguin allà reverteixin en la gent, en la pròpia gent que viu a les ciutats, que viu al territori, que viu. Segona reivindicació, nacionalitzar
aigua, gas, telecomunicacions i electricitat. Els Països Catalans paguem un 23% més el gas que la resta de la zona euro, paguem l'internet més car de la zona euro i l'electricitat paguem més o menys el mateix que la mitjana de la zona euro, però hem de reconèixer que els nostres sous estan per sota de la mitjana de la zona euro. Per tant, diguéssim que aquest equilibri de nou és absent. Aleshores, també diguéssim que aquests preus no deixen de ser un insult pel conjunt de la classe treballadora quan ens trobem que les valencianes i els valencians, hi ha 1 milió de valencianes i valencians que es troben avui en dia en pobresa energètica. Sigui per ingressos baixos, siguin perquè han de destinar un massa diners a pagar uns lloguers abusius, etc. Per tant, per poder viure una vida digna, no hem d'abolir, diguéssim, la pobresa energètica i garantir uns preus dels serveis bàsics assequibles per totes, uns serveis públics que estiguin al marge de la lògica d'acumular beneficis de les grans empreses, i una planificació de serveis que es basi en l'interès social i en el benefici de la gent. I garantir això només és possible si l'aigua, llum, gas, telecomunicacions es passen a ser de propietat i gestió pública. Tercera reivindicació, un salari mínim interprofessional de 1.200 euros i 30 hores setmanals de jornada laboral. Ens diuen que tenir feina és la base per una vida digna, però parlem de que 8 de cada 10 convenis col·lectius contemplen salaris inferiors als 1.000 euros, bueno, categories de salaris inferiors als 1.000 euros, que més de 650.000 persones als Països Catalans reben per la seva feina jornada completa menys de 14.000 euros bruts a l'any, i aquests ingressos no estem incloent, òbviament, la gent que té una jornada una jornada parcial. Per tant, estem parlant de que no hi ha cap possibilitat de tenir una vida digna amb aquests salaris. Estem parlant també que en el 2016 els beneficis de les companyies van créixer un 200% respecte al del 2015, que des del 2015 els més rics s'han embutxacat 4 vegades més diners que la franja més pobra de la població, que de fet, diguéssim, el 2018 aquesta disparitat va ser encara més visible, perquè l'1% més ric es va quedar amb el 40% de tota la riquesa generada i el 50% de més pobre amb prou feines es va poder repartir el 7% d'aquesta riquesa. I una altra vegada posem sobre la taula que som les dones i que és el jovent qui en paga més la factura, perquè les dones cobrem entre un 16 i un 25% menys que els homes, que això significa també cobrar entre 4.800 euros i 7.000 euros menys anuals, i no només cobrem menys sinó que també treballem més, perquè treballem a la nostra feina visible, a la nostra feina remunerada, però arribem a casa i continuem treballant. Per tant, cal batallar sous més alts i jornades més baixes i exigir, doncs, això, un salari que sigui digne, que ens permeti cobrir totes les nostres necessitats i que tinguem una jornada laboral que ens permeti gaudir d'aquest salari digne i redistribuir les tasques de cura a casa nostra. Per tant, recapitulem, salari de 1.200 euros mensuals, 30 hores de jornada laboral setmanals i acabar, òbviament, amb l'escletxa salarial, que sense això doncs, no podem parlar d'igualtat entre homes i dones. Reivindicació número 4, ja vaig acabant, hem parlat que teníem 5, serveis públics bàsics 100% garantits. Els serveis públics els paguem la classe treballadora, per tant, quan privatitzen o quan retallen ens estan traient una part del nostre salari. És evident que els serveis públics són també un nou camp per fer negoci. De fet, interessos financers i empresarials compten amb la complicitat de governs. Ho veiem també actualment amb la nova llei aragonès, que el que fa és facilitar la privatització i l'externalització dels serveis d'atenció a les persones. I diguéssim que
recapitulant amb qüestions més aterrades, des del 2009 els serveis sanitaris dels països catalans han tingut retallades d'entre 15.000 i 21.000 milions d'euros. Aquesta reducció de pressupostos sanitaris comporta una retallada de plantilles, augment d'hores de feina, que això significa empitjorament de les condicions laborals i de vida de les treballadores i per tant també de les usuàries que estan ateses en unes condicions més precàries. Tancament de llits, serveis, augments de llista d'espera, i això va en detriment del sistema públic però en benefici del sistema privat, perquè si empitjores el sistema de sanitat pública, el que estàs fent és que empenya a tota aquella gent que sí que s'ho pot permetre a la sanitat privada, per tant a fer-se d'una mútua, no? També parlem de serveis públics com l'educació. Diguéssim que els pressupostos d'educació al Principat, les Illes i el País Valencià el 2018 han estat encara més baixos que el 2010. I hem de comptar que una part d'aquests pressupostos va destinat també a finançar l'escola concertada, que no deixa de ser un negoci privat subvencionat amb diner públic. I no parlem de la universitat amb aquesta privatització que han reduït finançament, que han fet pujar els costos de les matrícules, i no parlarem tampoc dels màsters perquè aleshores ja ens n'anem a uns altres preus, diguéssim. Aleshores, diguéssim que per tenir una sanitat, una educació i una assistència social de qualitat és imprescindible que siguin de titularitat pública. I els serveis públics també han de ser gratuïts, però han de ser d'accés universal, sigui quina sigui la situació administrativa de la persona que els sol·liciti. I per poder tenir una educació i una perspectiva feminista, cal que expulsem l'Església Catòlica de les escoles i de la sanitat. Cal que garantim un avortament lliure, segur, gratuït i sense límit d'edat. I cal prohibir l'utilització dels ventres de lloguer. Hem d'eliminar la cosificació de les dones, així com la mercantilització dels nostres cossos. I última reivindicació, i potser més lligada a la jornada d'avui, exigim la regulació del preu del lloguer a un màxim del 10% del salari del nucli familiar. Una de les principals problemàtiques que tenim als Països Catalans és l'habitatge, i especialment a les grans ciutats s'han encarit moltíssim els preus de compra. Però els preus de compra, o sigui, l'encariment dels preus de compra s'ha traslladat també a l'encariment dels preus de lloguer. I, per exemple, a Barcelona des del 2013 ha crescut un 50%, al País Valencià en el darrer any els lloguers han crescut un 10%, i durant el primer trimestre, per tant estem parlant en només 3 mesos, a les Illes Balears ha pujat el preu de l'habitatge un 6%. Una dada que ens permet també resumir molt bé aquesta situació és que a l'estat espanyol el 2017 els lloguers van pujar 12 vegades els salaris, els sous. Aleshores, bueno, la situació és, com ja sabem, crítica, segurament si no estaríem aquí. També anant a quines afectacions tenen això a les persones, parlem que en l'últim trimestre, per tant també en 3 mesos del 2018, només al Principat s'han produït 2.531 desnonaments, i s'haguessin produït molts més si no fos per l'organització popular. Gràcies a les veïnes que dia rere dia posen els seus cossos per defensar-se dels fons voltors, d'especuladors i gentrificadors que ens expulsen dia rere dia dels nostres barris i viles, com per exemple ho estan fent des de l'1 de juliol i fins al dia 15 el Sindicat d'Habitatge del Raval. Ho poso com a exemple també perquè és una experiència de lluita que està innovant molt en com estan fent les coses, i és un desnonament amb data oberta, per això una mobilització tan llarga, però que a més està encarada a anar contra el fons voltor de Blackstone, un dels més grans de l'Estat, que al cap i a la fi és alguna cosa que també fan tants i tants altres col·lectius, però que va mirat amb una organització de tot un bloc de pisos.
I en aquest context, com anticipàvem una mica abans, també podem veure aquest biaix de gènere, no? com es fa palesa aquesta feminització de la pobresa, no només amb aquests salaris minsos, no només amb contractes parcials, a temps parcial, perdó, sinó també amb aquestes persones afectades, que segurament, òbviament, per totes aquestes condicions també, però de la problemàtica de l'habitatge, doncs en molts casos els col·lectius que lluiten per la defensa de l'habitatge expliquen que més d'un 60% de les persones o dels casos que reben són dones a vegades grans i soles, però també mares de família. Aleshores, creiem que per garantir aquest dret a l'habitatge el que hem de fer és perjudicar els beneficis d'alguns que fan amb aquest dret una mercancia, no? Una mercaderia. Per tant, cal limitar el preu del lloguer a un 10% del salari, com dèiem abans, cal expropiar pisos buits en mans de la banca i dels fons voltors i convertir-los en habitatge social, donant prioritat a dones que hagin patit violència, i sobretot cal continuar organitzant-nos, per defensar el dret a l'habitatge, l'habitatge digne, però també cal organitzar-nos per defensar els serveis públics, cal organitzar-nos per defensar tots els nostres drets. És imprescindible que ho fem perquè ens hi va la vida, i també perquè hem de recordar que al cap i a la fi qui garanteix i qui defensa els drets de les classes populars és l'organització de la classe treballadora, que bueno, ho vèiem fa 100 anys amb la vaga de la canadenca, que va fer possible que avui en dia tinguem una jornada laboral de 8 hores, però també ho vam veure més recentment amb l'1 d'octubre a les escoles, garantint el dret a l'autodeterminació, i ho estem veient dia rere dia als nostres carrers defensant el dret a l'habitatge, no? Aleshores, seguim organitzades us convido, també aprofito aquesta assemblea que comentaven les companyes de Tarragona de la setmana vinent, que crec que és una primera trobada molt important. Hola. Hola, bona tarda a totes i gràcies per convidar-nos. Jo sóc el Tai, sóc soci de la Titaranya, que és una cooperativa d'habitatges i locals en cessió d'ús, que ha nascut enguany a Valls, i ara mateix estem treballant en una promoció que construirà 19, al voltant de 19 habitatges i 6 locals socials al barri antic de Valls. Això, la Titaranya, diguéssim, ja fa bastants anys que s'està coent, des del 2016, de fet, el Casal Popular La Turba, que és l'entitat impulsora del projecte, juntament amb un grup de famílies que volien resoldre les seves necessitats habitacionals, van començar ja a estudiar la possibilitat de crear una cooperativa d'habitatges que resolgués això, tant habitatge com locals socials, perquè d'alguna manera es veia, no?, la reflexió que es feia del casal també era, hi ha una inacció manifesta de l'administració pública, tant en la dotació d'habitatge com en polítiques, diguéssim, que pal·liatives, no?, a la greu situació d'accés a l'habitatge que existeix. I també hi ha un altre, també és veritat que hi ha un altre factor que incideix fortament en l'accés a l'habitatge, que és el mercat, no? O sigui, la inacció del sector públic per un cantó, però després també la forta incidència del mercat que fa que sigui impossible, no?, accedir a habitatge amb un preu digne i amb una estabilitat, doncs, a llarg termini, no? Per tant, l'alternativa que es va plantejar va ser aquesta, la de l'habitatge cooperatiu amb cessió d'ús, que té una característica diferent respecte a les cooperatives d'habitatge tradicionals que n'han existit moltes, no?, i encara n'existeixen. Aquí al Camp de Tarragona també, aquí mateix a Tarragona teniu un barri, no?, que Sant Pere i Sant Pau era un barri que era una cooperativa d'habitatges. A Valls també en tenim diversos exemples. El problema de les cooperatives d'habitatge fins ara era que un cop feta la promoció o al cap de X anys s'acabava desfent la cooperativa i es feia una divisió, no?, de la propietat, cadascú es quedava amb el seu pis i aquí s'ha acabat tot. Això, el que
El que ha provocat això és que després de tots aquests anys en la qual en els quals hi ha hagut una barbaritat de cooperatives d'habitatge, no n'ha quedat res, no? O sigui, tot aquest habitatge s'ha tornat a entrar dintre dintre del mercat, no? Ha tornat a engreixar doncs les onades de les bombolles immobiliàries, ha tornat a engreixar doncs ara mateix els fons voltors, etc. Per tant, de tota aquesta experiència cooperativa, doncs no ens hem quedat res, no? I ara, per tant, el que hi ha és una onada de cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús, que de fet bueno, no només ha començat a Barcelona, hi ha algun altre exemple, hi ha un parell d'exemples o tres ara mateix en actiu, però se n'estan programant bastantes més. A Barcelona ha anat molt de la mà d'un concurs públic que ha fet l'Ajuntament de Barcelona, que ha ficat solar propietat de l'Ajuntament a disposició de cooperatives perquè hi edifiquessin al damunt, val? Però ara estan començant a haver exemples fora de Barcelona, que per exemple en el nostre cas passa per la compra, no? Per l'adquisició directa de la propietat i la rehabilitació com per part de la cooperativa, com si fóssim una promotora. Llavors el dret d'ús es basa en que no es fica l'importància en la propietat, sinó que es fica en l'ús de l'habitatge, no? De fet, els grans mals de l'accés a l'habitatge que tenim ara mateix és que durant molts anys no, s'ha com entès o s'ha publicitat o s'ha fet creure a la gent que l'accés a l'habitatge passava per la propietat, val? Això és impossible per la major part de la gent. L'accés a l'habitatge, doncs, què ens queda, no? El lloguer. Doncs sí que estem accedint a l'habitatge a través del lloguer, però el lloguer no ens soluciona les nostres necessitats habitacionals perquè no estan exemptes de les lleis del mercat. Per tant, hi ha poblacions o barris en el qual és impossible poder viure-hi i tampoc ens estan garantint una continuïtat i una seguretat en l'habitatge. O sigui, el lloguer, doncs avui tenim un contracte de lloguer de 3 anys i d'aquí 3 anys, si pugen els preus a la zona, doncs hem de marxar i bueno, amb tot el que implica això, aquesta inestabilitat permanent, no? Per tant, el dret d'ús, la propietat sempre és de la cooperativa, i simplement el que hi ha és una rotació de socis que fan ús d'aquest habitatge. Doncs en la nostra cooperativa els socis que hi entrin tindran el dret d'ús d'aquell habitatge durant tota la seva vida i doncs quan marxin o es morin o el que sigui, doncs entrarà un nou soci que farà ús d'aquell habitatge durant la seva vida també, no? D'aquesta manera el que entenem que aconseguim és treure habitatge de les lleis del mercat. Per tant, els habitatges que són propietats d'una cooperativa en cessió d'ús mai tornaran a engreixar l'especulació i sempre s'hi donarà el seu ús social, que és el de que hi visqui algú, val? Que és el que ara doncs, no tenen la gran part dels habitatges no desenvolupen el seu ús social, que és el fet que hi visqui algú, sinó que simplement serveixen per, no, per especular o per guanyar diners més enllà del que seria just i recomanable. Això és, bueno, i llavors la gran pregunta és, val, això és possible fer-ho des d'una cooperativa d'habitatges? Perquè, no, bé, doncs, evidentment, l'alternativa del cooperativisme d'habitatge no és una alternativa que serveixi per certes capes de la població que sense ingressos, no és aquesta, o sigui, no és el que van a solucionar les cooperatives d'habitatge. Segurament doncs, tenen una estratègia que impacta sobre la població en general més a llarg termini, val? Però és un altre tipus d'alternativa. Llavors això és possible perquè en les cooperatives d'habitatge el preu de l'habitatge és el del seu preu de cost, diguéssim, no? En la cooperativa d'habitatge el preu de l'habitatge és el preu de cost i ja està, no hi ha l'afegit de l'especulació, no hi ha l'afegit dels marges comercials que es puguin treure les immobiliàries i les promotores, etc. I per tant això fa que en les cooperatives d'habitatge les quotes d'ingrés dels socis, tant les quotes d'ingrés com les quotes mensuals, sempre se situïn siguin sempre per sota del preu del lloguer o del preu que et pot costar una entrada. Quan tu te compres un habitatge pagues una entrada, doncs se situen també per sota d'aquests costos, no? Per tant, si és possible doncs, fer habitatge per sota dels preus de mercat i d'una forma col·lectiva, no? D'una forma comunitària garantint
diguéssim, garantint que aquell habitatge sempre tingui el seu ús social, que és el que hi visqui gent i no que s'especuli. I bé, crec que s'ha fet així com un resum molt ràpid de, del que és el nostre projecte i del que significa. I porto uns quants tríptics, després si voleu, qui estigui interessat, li puc donar, perquè si algú de Tarragona està interessat a anar a viure a Valls, també, també és benvingut. A ver si me escucháis. Bueno, voy a contar mi historia de las muchas que hay en Tarragona del tema de desahucios. Yo en 2016 alquilé un piso a un propietario particular. Estuve un año viviendo y pagando mi alquiler y al año pues vinieron del juzgado para notificarnos que teníamos que irnos porque el propietario no pagaba y entonces que el Banco Santander nos quería desahuciar. Nos fuimos al juzgado para decir que nosotros pagábamos al propietario, que no teníamos noticias de que no pagaba y nos dijo que teníamos que hacer un juicio con el Banco Santander. Cuando fuimos a juicio, el abogado dijo que no quería llegar a un acuerdo con nosotros, que nos teníamos que ir. También dijo que nosotros no teníamos contrato, que no era válido porque cuando hicieron el contrato el Banco Santander ya era propietario y que nosotros no estábamos empadronados, que no pagábamos ni luz ni agua, cosa que sí que hacíamos, estábamos empadronados, pagábamos todo. Pero al no llevar abogado, pues nos dijo dónde estaba toda la documentación. Y nosotros le dijimos que a nosotros no nos dijeron que teníamos que traer nada a este juicio. Y nos dijo eso de que ya esto ya quedaría para sentencia. Y a los 4 meses viene la carta como que tenemos que irnos del piso porque el contrato era inválido porque lo que firmamos era con el propietario que ya no lo era, que era el Banco Santander. Cuando fuimos a Servicios Sociales nos dijeron de hacer la mesa de emergencia para apuntarnos a la mesa de emergencia, solicitar la mesa de emergencia. Y ahí en la primera vez nos aceptaron, entonces el desahucio se paró. A los 6 meses nos denegan la mesa de emergencia y cuando voy a Servicios Sociales para decirle que me ha llegado otra vez la orden de desahucio, me dijeron que no, que ellos ya no podían hacer nada, que nos teníamos que ir del piso. En esos momentos no teníamos dónde ir, más por los alquileres que son elevadísimos y en esos momentos no encontrábamos nada porque aparte de que son los precios son muy altos, no hay muchos pisos para alquilar, hay muy pocos. Aparte que te piden, cuando vas a las gestorías, te piden un mínimo de ingresos, si no, no te alquilan el piso. Y en esos momentos se iba a quedar sin trabajo y ya un desahucio seguramente iban a ser dos porque no podíamos pagar ese alquiler. Y de no tener ningún tipo de ayuda, no saber qué hacer, lo puse en Facebook y se puso en contacto conmigo José María del diario Mes. Yo lo puse ahí, él me contactó y le conté mi historia y él me dijo de que seguramente que lo contaríamos en el diario y seguramente que habría alguna solución. De allí, cuando se publicó mi historia, se puso en contacto conmigo Laia Estrada, que estuvo casi todos los días hablando por teléfono conmigo para tranquilizarme, porque yo estaba muy mal en esos momentos, porque no tenía ninguna solución y yo dónde iba a ir con mis hijos, y porque no tenía nada. Me decían que me tenían que ir y desde Redes Sociales, cada vez que iba a decirles que me van a echar, me decían eso de que no podían hacer nada ya. Y fue conmigo ella al banco para explicarles que por qué, si ella quiere pagar un alquiler, ¿por qué no la podéis dejar? ¿Por qué? Para tenerla cerrada, tapiada,
¿por qué no la podéis dejar vivir en el piso? Y él dijo que no podía, tenía que mirarlo, que no tenía... Tenía que decir solo a las personas que llevaban mi caso y hasta entonces de ahí hizo, se hizo mucha presión social, salió de el diario de Tarragona y ahí es cuando el abogado del Banco Santander me paró el desahucio y de, a partir de ese momento no sé nada, o sea, yo no, no tengo ningún alquiler. También desde Habitatge nada, yo he hecho una he ido a pedir otra vez para que me vuelvan a hacer la mesa de emergencia y ya hace ya 6 meses y todavía no tengo ninguna no me han dicho nada, ninguna resolución y puede que otra vez me vuelvan a desahuciar y Servei d'Habitatge todavía no tenemos ninguna ni alquiler, es lo que necesitamos nosotros, no tener que estar siempre angustiados de que mañana nos pueden volver a echar y sin tener ninguna solución. Entonces, hace un mes así que volvieron a pedirme otra vez de Habitatge la vida laboral y todo eso, porque como ya hace 3 meses que han caducado, pues tienen que mirarme otra vez lo que de esto. Entonces, pienso que con las personas que son vulnerables tenían que tener más apoyo, no dejarnos, por ejemplo, cuando dicen que no podemos hacer nada y ya está, y no dejarnos así sin no tener soluciones. Creo que debería haber algún responsable que sepa todos los desahucios que hay en Tarragona, porque creo que hay muchos y nadie lo sabe. Hay muchas familias que se van y ni siquiera teniendo otra casa con familiares o sus padres o algo, y creo que no debería ser así, y más si son casas de bancos y por tenerlas cerradas, que puedan vivir allí y que puedan vivir y pagar su alquiler, que es lo que todos los que estamos afectados por este tema de los desahucios es lo que queremos, vivir en nuestras casas, poder pagar nuestro alquiler y que estemos tranquilos, porque así ya llevamos 2 años con esta pesadilla, porque lo estamos pasando muy mal, lo seguimos pasando muy mal porque no sabemos nada de nuestro caso. El Banco Santander todavía no nos ha dicho nada, me dijeron que nos iban a llamar y seguimos esperando esa llamada, y desde la parte de Servei d'Habitatge seguimos igual, sin saber nada de nuestro caso. Creo que deberían de apoyar a las personas que somos las afectadas, no los bancos, que ellos no les importa lo que nosotros, cuando vamos a hablarles, creo que nos escuchan, pero no están allí. Y creo que debería haber algún responsable que sepa todos los desahucios que hay en Tarragona y que mire los casos para que no nos desahucien así, porque se pasa muy mal. Gracias a todos. Y quiero dar las gracias a Laia, que me ha ayudado muchísimo, y todo su equipo, a Martina, a Raúl, que no ha venido, y a Chus. Muchísimas gracias. Ya, Josep. Vale, ara passarem un altre micro per si algú s'anime a compartir alguna vivència o a fer alguna proposta o simplement a dir el que li ha semblat o en quina situació es troba o si vol fer alguna pregunta a la gent que ha parlat, vale? Creo que Martina. Ah, en tens una altra, vale. A veure, Martina, tu que sabes un poquito de este caso, creo que sí que podrías hablar. Ara porten un altre micro. Ah, bueno. Bueno. No t'escapes, no t'escapis. A ver, yo he pertenecido a la plataforma de afectados por la hipoteca y todavía estoy con mi caso, porque yo fui afectada por la hipoteca, estoy de alquiler acabado desde abril de este año. Me quieren echar, como es lógico, pero no lo pueden hacer, y hay una razón muy simple, que a pesar de haberse acabado el contrato, yo continúo pagando,
y no pueden hacerlo. Yo aconsejo a todas las personas que tengan un alquiler de los bancos que se les acabe el contrato. Primero, que es renovable año tras año, un año, dos años, ¿vale? Segundo, que cuando este contrato, que miren de conseguir el número de cuenta donde se ha de ingresar el importe y el número de contrato que se ha de adjuntar, para que una vez acabado este contrato se pueda continuar pagando, para que llegado el momento no puedan tener la excusa de que no pagas y te pueden echar, porque esta es la parte que ellos hagan, los que ellos se acogen ahora mismo, que no pagas. Y entonces cuando dicen no pagas, tú puedes decir no, los tengo aquí, tengo mis recibos aquí. Yo, por ejemplo, ahora, como en abril se me acabó el contrato, yo cada mes ingreso cada mes mi importe y pongo alquiler mes de el contrato número tal y mi DNI, para que sepan que eso lo he ingresado yo. Si no ocurre esta oportunidad, si no tenéis esta oportunidad de adquirir el número de cuenta de la donde se ha de ingresar el importe, también es bueno que lo ingreséis, lo pongáis en un juzgado y con esta misma referencia, con el alquiler, a cuenta del alquiler tal, de tal sitio, a nombre de tal, porque también cuando vienen a desahuciarte porque no pagas, puedes decir no, está depositado en tal juzgado. Estas son unas buenas razones, pues, para que una vez estamos en alquiler y se nos acaba el alquiler y nos quieren echar, una forma de que no nos echen y poder hacer un poquito más de fuerza hasta que se puedan renegociar los alquileres. Si algú vol torn o vol fer alguna intervenció. Hola. Les cooperatives tenen efectes fiscals? Efectes fiscals? Sí. Com a cooperativa, si tenen algun efecte fiscal davant de les institucions? Pregunto. Efectes fiscals. Vull dir, del que es cobra, si del que es cobra una part va parar a l'Ajuntament o a les administracions que se n'encarreguen. Sí, a veure. Si la cooperativa, la autogestioneu, si tenen efectes fiscals, o sigui, el que cobreu és íntegrament com ànim de, sense ànim de lucre, o repercuteix en... Sí. Te contesto amb el micro. Les cooperatives és com una, efectes fiscals, funciona com una, com qualsevol altra empresa o entitat, eh? O sigui, ha de pagar l'impost de societats, té ingressos i despeses, paga els impostos que li pertoquen, paga l'IBI, paga, etc., a l'Ajuntament i a qui sigui que li hagi de pagar. O sigui, tot i això sí que tenen bonificacions, no? Si es tracta de cooperatives sense ànim de lucre, que en el nostre cas ho és, i jo diria que totes les d'habitatge ho són, ho deuen ser. Sí. Jo volia dir... Perdoneu. Volia dir... Bueno, volia fer una reflexió i fer una pregunta al Tais i també a la Hayat.
Bueno, la primera és que quan hem volgut muntar aquesta xerrada, ara ja ha marxat també bastanta gent de la CUP, vale? Que també és interessant que estiguessin al POS, però tenien assemblea, era perquè volíem, per una banda, fer una presentació de la campanya de mínims i per l'altra començar a introduir diverses fórmules que pensem que s'han de debatre de com les proposem i com les duem a terme per tal de solucionar el problema de l'habitatge. Les potser més típiques i tòpiques que representen el cas de la Hayat, que seria la resistència, la xarxa, la lluita, l'organització, i potser les que també han existit tota la vida però que estan rebrotant des d'una òptica anticapitalista, que són les que proposen cooperatives com la Titaranya o també el projecte de sostre cívic, que alguna vegada l'hem vist muntant parada per Tarragona, no? Llavors, jo penso que hem d'intentar conjuminar totes les alternatives que hi ha, perquè la lluita de la PA és un exemple i ha estat un exemple i ho segueix sent, però està molt focalitzada només en un determinat cas de la problemàtica de l'habitatge, que és que deguis una hipoteca, majoritàriament. Hi ha altres petits casos, però sol ser això. I crec que hi ha més problemes, perquè moltes no tenim una hipoteca, no tenim un lloguer, podem pagar un lloguer, però ens suposa el 50 o 60% del salari. Podem viure, però no creiem que sigui just això, val? I no només organitzant-nos i lluitant i pressionant ho canviarem, sinó també generant alternatives. Llavors, la pregunta per la Titaranya era si d'alguna forma això, és a dir, entre cometes, és un projecte que ha estat o s'ha vist elitista, no? En el sentit de és assumible per tothom, no? Inclús econòmicament, o hi ha gent que s'està endeutant en bancs dels que ens fan fora de les cases per tal d'aconseguir recursos, òbviament, o tot això es treballa amb COP57, i pel cas de la Hayat no sap ben bé quan pot tornar a rebre l'amenaça, si és que la rep, i si hi ha, doncs, si té previst fer-ho públic. Entenc que ho farà públic, no? Que ens avisarà, com ho podem fer, potser venint amb aquesta assemblea podem ja contemplar aquest cas, perquè és un cas que és d'un lloguer derivat d'una estafa immobiliària i és un cas molt específic, i ja tenir-lo en compte per respondre per les xarxes i en persona quan sigui el moment, no? Que no ens agafi també com l'última vegada, que amb algunes ens ho vam trobar, ho vam difondre a saco, i és normal que sigui així, però ara que ja tenim previsió potser podem respondre amb més agilitat i comoditat i evitar-ho segur. Bueno, pel que fa a la Titaranya, jo no sé si és una alternativa elitista o no. En tot cas, no és una alternativa que vulgui resoldre els problemes d'habitatge de tothom. O sigui, és una alternativa que no serveix per a les persones que no tinguin recursos, ja ho he dit abans. Per tant, entenem que aquest tipus, o sigui, les alternatives que necessiten, no? Gent sense recursos són unes altres, la PA és una gran alternativa, no? I una eina de lluita per, no? Per cert tipus de persones. Les cooperatives d'habitatge és una alternativa per un altre tipus de persones, evidentment amb un poder adquisitiu major, majoritari, no? Però en tot cas és una alternativa al mercat, i és una alternativa bueno, pues a la voràgina del mercat i de l'inacció dels poders públics, no? Que al cap i a la fi, pues és el que ens fa crear alternatives, l'inacció de l'administració pública, no? El que sí que volia comentar també és que en els països on el cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús acumula molts anys d'història, sí que representen una alternativa real molt important, perquè estem parlant de països en el qual, doncs, hi ha més d'un 10% del parc d'habitatge total és cooperatiu, eh? Llavors, en aquests països sí que estan condicionant el mercat tant de lloguer com de compra, perquè són prou grans com per condicionar-lo, no? I en el cas de les cooperatives d'habitatge que estem apareixent ara aquí a Catalunya, a imitació també evidentment dels altres països, compten amb, o sigui, generen uns fons propis, generen diversos fons propis, no? De solidaritat. Un és un fons d'accés a l'habitatge que es
constitueix al cap d'uns 30 anys, val? En el que les quotes de tots els socis que van anar pagant una part d'aquestes, no? un percentatge petit d'aquestes quotes es van anar acumulant en un fons que en el futur ha de servir a la gent que no té recursos, no? Pugui servir-se d'aquest fons per poder accedir a un pis en una cooperativa d'habitatges. I per altra banda també es creen, en el nostre cas és així també, es crea un fons de solidaritat que també es van anant ficant allà una guardiola mica en mica de totes les aportacions que fan els socis, que és un fons que serveix per pagar les quotes mensuals d'aquells socis que en algun determinat moment es quedin a l'atur, es quedin sense ingressos, etc. No? De fet, l'objectiu de les cooperatives és, no és només fer solucionar l'habitatge, sinó crear comunitats solidàries entre elles que afrontin situacions com aquesta. Bueno, sobre el tema si me vuelven a desahuciar, si podríamos hacer algo, yo sí, cuando vuelvan a notificarme otro desahucio, yo lo volveré a hacer en redes sociales, me pondré en contacto con Josep María y volveremos otra vez a luchar. Seguiré luchando siempre hasta que me hagan un alquiler. Gracias. Bueno, bé, si no hi hauria més intervencions, donaríem les gràcies primer que res també a la Rita per explicar la campanya, també al Taix per venir aquí a Tarragona a explicar el projecte que comencen a Valls i també a la Hayat per socialitzar el seu problema, fer perdre la vergonya a la gent de que això està passant, vull dir-te de que hem de reaccionar, no? I de que, bueno, simplement convidar-vos a totes a participar el proper dimecres a les 6:30 al Casal Popular Sageta de Foc, vale? Farem una assemblea oberta. Hem passat una llibreta que hem anat recollint telèfons o e-mails, vale? Per a posar-nos en contacte i poder fer algun primer grup que es pugui començar a promocionar i a fer públic per a que més gent afectada es pugui incorporar en aquesta dinàmica. I no res, per últim ja agrair a tothom que heu participat i moltes gràcies per vindre.